Reanudem el programa i avui en el tercer convidat, també soci de Sicom, per això vos diem que tot gent de la casa, i Álvaro Álvarez Rodrigo. Hola, bon dia. Bon dia, benvingut, gràcies per vindre, i no tenim molt de temps, però anem a fer un avanç del que està esperant. Vos convidem a tots a les 18 hores al Centre de Cultura Contemporània a poder gaudir de la seva presentació del llibre i a la vegada unes projeccions d'imatges, de revistes i de clips d'això. Bueno, Álvaro és un investigador. Bueno, el currículum vos el penjarem també en el web, perquè tenim així tot el currículum. No mos dona temps, però bueno, dir-vos que és doctor en Història Contemporània, és màster o premi extraordinari. Les seues investigacions han anat molt al voltant de la dona actriu. Ja ha parlat d'algunes en concret molt interessant, com han canviat el món. Ha parlat també sobre transicions, moviments socials i democràcia en el segle XX, l'Espanya en perspectiva comparada, i dir-vos que, a més, professionalment, a banda de que és professor de la Universitat de València, ha tingut una llarga experiència també en els mitjans audiovisuals. Ha estat en Canal 9 i després ha estat fent també algunes actuacions. I a més és soci de Sicom i en algun moment ha coordinat el grup de memòria històrica, de memòria democràtica. Bueno, pues benvingut. Avui ensenye la portada del llibre, que luego vull que me la dediques, de Fissures en el firmament. Contamos, això de Fissures en el firmament, sobretot el subtítol ja diu El desafío de las estrellas de cine a lo ideal de feminidad del primer franquisme. Contamos, ¿cómo se te ocurrís esta historia y cómo comences a investigar a estes magnífiques, no son les figures del Hollywood, que són les que més aplegaven, però clar, una Sara Montiel, una Amparo Ribelles o Conchita, com cadascuna des del seu punt de vista ha aportat idees trencaores i què és el que va passar. Contamos. Bé, realment tot això naix d'una tesi doctoral en primer lloc en Història Contemporània. És un tema que a mi m'havia interessat. Jo com a periodista vaig treballar fonamentalment en programes culturals i en cinema, i a partir de, havia fet altres investigacions de caràcter històric, i en un moment donat vaig decidir que m'interessava aquest tema per a fer la meva tesi, i que així a Espanya els anomenats Star Studies no tenien una gran difusió, eren molt coneguts i menys encara des de la perspectiva de la història, i és on jo vaig entrar, i a partir d'així me va interessar. A mi m'interessava la història cultural, la història de gènere, el cinema, i ho vaig juntar tot per a poder parlar de com el que jo plantejo en el llibre i en altres qüestions és com aquestes dones en una situació del franquisme, en concret dels anys 40-50, en què, com tots coneguem, quina és la situació de la dona, d'absoluta subordinació, relegada a la llar, la maternitat, el matrimoni, i en unes expectatives vitals que eren els que eren, una forta repressió moral. Aquestes dones van suposar uns models de gènere per a la resta, que eren heterodoxes respecte a la panòplia de santes reines o d'altres models que des de la dictadura franquista se proposaven a les dones. A partir d'ahí vaig començar a veure com se projectava la imatge que aquestes dones tenien, com es construïa. No m'interessa tant el que són les biografies en si mateixa, del que realment tenen com eren aquestes vides d'aquestes dones, sinó en com se projectava la seva imatge, ja fora, per una banda, en les pel·lícules mateixa, que és probablement on més fàcilment arribava la gent, sinó també a través dels mitjans de comunicació, sobretot de les revistes cinematogràfiques, que són les que moldejaven més i se estil, no? o marcaven el seu perfil.
Amparo Ribelles, per exemple, l'has dedicat a alguna investigació també, tenia un consultori sentimental. Què passa ahí? Què passa això? Sí, és un, Amparo Ribelles és un cas molt particular. Bueno, realment tot és uso, sí. No? Ella va ser la gran estrella, sobretot dels anys 40, per tot, per èxit en pel·lícules, per els seus contractes que tenia, per la projecció pública que tenia, i se li va donar l'oportunitat de tindre un consultori sentimental que en certa manera és únic a Espanya en una qüestió així. O sigui, tenint en compte que el que és l'anomenada educació sentimental de les dones, encara que ella se dirigia també a homes, però sobretot l'educació sentimental era una cosa que el règim franquista s'ho prenia molt seriosament. Bé, Elena Francis ha parlat molt d'ella, exactament, però... O d'ell. Sí, sí. Vull dir que no era una qüestió menor, no? El que passa és que, per exemple, als Estats Units sí que hi havia Joan Crawford o altres que en un moment tenien consultoris molt importants. A Espanya se li dona a ella a finals dels anys 40 l'oportunitat d'escriure esta columna. El que passa és que és una, el que crida un poc l'atenció i allí planteja és ella, que era una dona un tant heterodoxa en els seus plantejaments. De fet, pues, bueno, ella va ser la que va plantar pràcticament l'altar Alfredo Mayo, que era el gran galant del moment, i després té una vida sentimental prou poc formal o prou poc exactament. I aleshores pues, crida l'atenció que siga ella justament la que dona consells, sobretot a les joves, perquè més s'escriu són quasi adolescents, el que siga li dona a ella esta finestra en un mitjà que és primer plano, que és editat pel general del moviment de falangista, no? I el que passa és que té molt el que se li pot traure su, que és com ella el que fa és pràcticament humor, per dir d'una manera, a propòsit de coses tan serioses per a la dictadura com era, pues, això, les relacions sentimentals, el com s'havia de comportar, etcètera, etcètera. I a la pàgina web, a Fissures en el Ferran, n'hi ha algun tros o algun clip d'alguna gravació? Crec que, Fissures en el firmamento.es és una web que jo vaig construir com un repositori documental en el qual, per a que tot el que està llegint el llibre puga veure aquestes actrius, en conèixer-les, si no les coneix, o recordar-les en diversos, hi ha molts clips de pel·lícules, i també he posat pàgines de diaris o de revistes, fotografies i tal. Sí, que recordar que també hi ha algun que altre consultori per a que es puga veure com escrivia. Realment no podem saber si era ella de la seua mà la que contestava o alguna de les seues assistents, però com deia, té igual, perquè l'important és que des dels seus seguidors fora ella o no, que és possible que ho fora o que fora, o almenys el que supervisava, no? I supervisara o donara el seu vistiplau, pues de cara a la galeria era ella qui ho firmava. Però era més trencaor, perquè dia se utilitzava l'humor, però era més trencaor, o com, per exemple, respecte al d'Elena Francis, que era home, molt conservador. Sí, per descomptat. O perquè, sea, per clar, descomptat, la censura ahí... Clar. Sí, però com està en un punt en què juga en una certa ironia i en un punt d'humor, ella no fa en absolut i no dona consells per a res el que te pogueres esperar. O sigui, ella diu, no, el que tu has de fer, per exemple, és... no sé què, o casa-te en un, no te cases un enginyer sinó en un llanterner, que és el que realment guanya diners, o fa bromes, no te compliques la vida, fa una... A voltes sí que és de veure si quan són cartes que hi ha un moment que hi ha una persona que darrere que està patint, ella sí que té un costat d'empatitzar i de mostrar un altre vessant, no? Però que normalment és la idea que té aquesta secció és una secció quasi humorística més que una altra qüestió. I després, bueno, Sara Montiel no és la més coneguda, clar, però Conxita Montes a mi m'ha sorprès, que és una dona intel·lectual poc coneguda, defensora del feminisme d'aquest moment, clar. Què mos dius? Algun titular de Conxita Montes?
Conchita Montes, ara pràcticament no es coneix, però en els anys 40 va ser una de les dones més importants. Ella està lligada a Edgar Neville. Edgar Neville és escriptor, dramaturg i un dels principals directors del cinema d'aquells anys, no? Té unes pel·lícules molt interessants. I ella, per començar, és la parella sentimental d'aquest home, que aquest home és un home separat, pare en dos fills, en el qual pràcticament apareixen, fan una vida quasi marital, però evidentment hi ha aquesta situació, perquè clar, no se pot divorciar i no es pot casar perquè està prohibit, però aquesta situació que en un moment donat mig s'amaga, a poc s'arriba naturalitzant i al final se dona per descomptat que són parella, en la qual té també la seva gràcia de cara a com hi ha coses, actituds que se fan aixina. I ella sí, el que passa és que és una dona, ella és una burgesa, però d'una manera de liberal, que es veu un poc pues, atrapada en tota aquesta voràgine de la dictadura, i en certa manera ella sempre ha sigut una dona molt formada. Ella és estudiant de dret, aspirava a ser diplomàtica, però el franquisme va dir que no podia haver dones diplomàtiques, i el cas és que d'una forma un tant casual ella acaba protagonitzant primer una pel·lícula que roda Neville a Itàlia, i a partir d'ahí comença una carrera com a actriu, fonamentalment en pel·lícules de Neville, i ella és una dona, a diferència d'altres, és una dona molt formada, després va ser traductora, directora teatral, va escriure guions com el de Nada, l'adaptació de Nada que va fer Neville va ser el guió seu, i fins i tot ella va ser de les poques que va tindre l'oportunitat de participar en l'anomenada esta altra generació del 27, de Neville, Miura i companyia, que eren Isabel en el 27, que més o menys còmica, irònica i tal, però que sí que vas quedar a Espanya, i ella en aquests cercles va participar. I en quant ella, aquest caràcter que tenia de dona intel·lectual i bueno, que no era gens tonta, pues creava una certa intimidació també els periodistes, en tant que consideraven que a ella pues, hi havia un tractament més especial. I ella té algunes declaracions que sonen a una certa reivindicació feminista, en el qual sobretot que diu, bueno, ja està bé de les dones preguntar-nos quin és l'animal, si l'animal nostre, la mascota preferida o quin color, i no preguntar-nos pel nostre treball, i bueno, i en certa manera, i sí que fa a voltes una sèrie de reclamacions que són dins d'aquell context d'una demanda d'un tractament igualitari respecte a l'home. Apleguem al final, estem fatal de temps. El programa d'avui ha vingut carregat. Avui ha sigut un lío perquè Manolo ha plegat tard i a més hem canviat l'ordre, però bueno, apleguem i no tenim més temps. Vos poso la imatge del llibre. És una gozada, està publicat per publicacions de la Universitat de València, i esta vesprà teniu l'oportunitat de veure imatges reals, d'inclús potser algun tall de veu d'este tipus, i a més, bueno, explicant Álvaro en el Saló d'Actes del Centre de Cultura Contemporània a les 6 de la vesprà, i organitzat per Asicom i dins del Cineclub i Memòria Històrica, que és un dos dels equips que tenim treballant. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres. I mos vegem esta esprà. Per descomptat, ahí estarem. Molt.